cosa. Què, mestre? Un rotllet de peix? Un velocímetre! No, mare meva, no em disparis! És per mesurar la velocitat de la pilota. Doncs ja. Ara la llançaré i em podrà mesurar la velocitat. Molt bé, vinga, fem-ho! Estàs preparat? Quan vulguis, Kenichi! Llança-la fort! Kenichi, per què no llances bé i al mig? Té! Ara sí! 10 quilòmetres! Aquest llançament ha sigut una broma? Ostres! Només 12 quilòmetres. Va, ara prova-ho tu, Kamomaki. Sí, mestre! Llança-la fort, Kamomaki! Hola, Yumeko. Yumeko, no estic gaire inspirat, però intentaré fer un bon llançament. Increïble, Kamomaki! Marca 80 quilòmetres! 80? Molt bé, Kamomaki! Quan siguis gran podràs ser un bon jugador de beisbol. No l'he llançada molt fort, però m'ha sortit així. Què t'ha passat, Kenichi? Vols que ho tornem a provar? No vull, gràcies. Vaja, ja hi tornem a ser. Això no s'acaba aquí. Uau! I al cap d'una estona? Kenichi, per aconseguir una cosa, primer de tot has de tenir força de voluntat. En Kamomaki és un ninja i és normal que pugui llançar la pilota tan forta, però també és possible que tu ho facis si ho practiques. Esclar que sí. Ets molt bo! Esclar, no vull perdre davant d'en Kamomaki. M'entrenaré fins que ho aconsegueixi. Molt bé, ets tot un home! Vinga, Kenichi! Bé, demà començarem els entrenaments. Estic a punt. I l'endemà? Vinga, Kenichi! Ai, 21, 22, 23, 20... Estreny ben fort aquesta pilota de goma. Per què? Per augmentar la força del puny. Només això? Que fàcil. 1, 2... Ai, em fa mal la mà. Ai, perdona'm. Com ves que sempre em toca rebre? Bon profit. Has de menjar bé per estar en plena forma. Oh! Aquesta força és fruit de l'entrenament. Oh, increïble! Ara tinc més confiança en mi. Val la pena entrenar-se. He fet bé de fer servir un truc perquè en Kenichi agafi confiança. Vinga, Kenichi! Ui, ui. Hola, Kenichi, t'has tornat molt esportiu. Hola, mestre. Em vaig adonar que m'havia d'entrenar per llançar amb més força la pilota. Caram, Kenichi, t'estàs entrenant? Però què dimonis se t'ha acudit? Després comprovarem els teus progressos. Ja estàs d'acord, Kenichi? Sí, moltes gràcies. Ei, Kagetsu, vés a preparar-ho tot, entesos? Sí, amo! Preparat, Kamomaki? Sí! Llança-la fort, Kenichi! Vinga, Kenichi! Un moment. Primer de tot, t'aconsello que facis un escalfament i que la llancis suau. Bé! Ai, perdona, que queia! Ai, li he fet el truc ninja del canvi i la pilota és de ferro per dins. Ui! Oh, no! I com pesa la pilota! Què et passa, Kenichi? Que no la llances? Quin ridícul que farà. 0 quilòmetres! Què? No has millorat, sinó al contrari. Vols llançar-la tu, Kamomaki? Sí. Molt bé, ara la llançaré. És el senyal convingut. Entoma-la! Ostres, és impossible! Tècnica ninja de retrovisió. Sabia que havia fet servir un truc. Jo també ho faré. Sembla impossible. Marca 130 quilòmetres. És tan ràpid com un professional. Això només ha sigut el començament. Increïble! Sóc el seleccionador d'un equip professional de beisbol. Un seleccionador Professional! d'un equip de beisbol? No hi has nascut per ser llançador de beisbol professional. Un fenomen com tu no apareix ni una vegada cada segle. Vine a jugar al nostre equip, sisplau. Veuràs, és que... Quina alegria! Per fi tenim una estrella del beisbol a la història de la nostra escola! Bravo! Segur que seràs un bon jugador, potser un dels millors. Però jo no hi vull anar. Sóc massa jove i no vull deixar la Yumeko i els Que no amics. es troba bé, amo. T'ho prego, noi. No es precipiti, senyor. No crec que sigui tan bo. Jo sóc un professional i no m'equivoco mai. Torna a llançar-la. Què? Vaig a preparar el tirador. Tu no facis res. No, esclar que no. Va, llança-la fort. Sí, d'acord.
30 quilòmetres. Ho veus, senyor? M'havia sortit per casualitat. Ara ja sap quina és la meva capacitat normal. Llàstima, és una llàstima. A veure, per què no la llances tu, ara? Jo, vol dir? És que sóc molt pitjor que en Kamumaki. No hi ha ningú que en sàpiga des del principi. Estigues tranquil i llança-la amb confiança. Sí. Va, molt fort! Sí! Renoi marca 80 quilòmetres. Molt bé, ho veus? Ho has fet molt bé, nano. Ves que ho he aconseguit! La llançada més ràpid que en Kamumaki! Molt bé, Kenichi! Jo no he tret tota la força per no allunyar-me dels amics. Esclar, amb aquell truc, Nyi. Ets tu, la Tori, m'has enganyat! Quin fracàs! En Kamumaki ho tenia tot ben preparat, però de vegades els seus trucs són de pa sucat amb oli. Nyi.